La branca de prestacions familiars presenta dos tipus d'ajudes, prestació per fills a càrrec i prestació familiar per naixement o adopció. Pel que fa a la primera, les prestacions per fills a càrrec és una pensió mensual equivalent al 10% del salari mínim oficial, que es donarà a partir del segon fill. L'ajuda la rebran famílies que tinguin a càrrec més d'un fill menor de 18 anys, de 25 en el cas d'estudiants, o sense límit d'edat si el fill a càrrec està discapacitat sense possibilitat de poder treballar regularment. A partir del segon fill, quan es tingui el tercer, la prestació s'incrementa en un 15%. Pel que fa a les segones, les prestacions per naixement o adopció són de pagament únic i correspon al 50% del salari mínim oficial. Per tal de rebre aquestes ajudes, les famílies han de tenir uns ingressos inferiors a una vegada i mitja al salari mitjà, que segons les darreres dades de la CAS se situa en poc més de 1.900 euros. A l'hora de fer aquests càlculs cal tenir en compte la definició de nucli familiar que presenta el reglament. Segons el text, el nucli familiar està integrat pel pare i o la mare amb els fills que conviuen en el mateix domicili. A l'hora d'acreditar els ingressos de cada nucli familiar es tenen en compte els 12 mesos naturals anteriors a la data de sol·licitud.